Tot el que hem aconseguit aquests anys no es pot oblidar per uns resultats. El major error que es pot cometre és tenir por. Contra la por hi ha antídots, coneixement i acció. Sabem el que volem, seguir a tercera, i junts ho donarem tot per aconseguir-ho. Si vols, pots. I si pots, ha arribat el moment de fer-ho. No sóc el millor del món, però crec que no hi ha ningú millor que jo. Qui no és valent per prendre riscos no aconsegueix res a la vida. No renunciïs, pateix i fes de la permanència el teu títol de campió. Poco a poco, yo te empecé a seguir.